Les guàrdies als jutjats d'Eivissa durant l'estiu es fan especialment dures. Les guàrdies són un infierno, són guàrdies en què perfectament se poden tenir 19 detenidos. A ciutats com Palma es fan guàrdies de 24 hores, el que suposa més ingressos i lliure l'endemà. El CESIF proposa que a Eivissa les guàrdies durin menys d'una setmana durant els mesos que estan obertes les discoteques. Aquí por la noche, de l'ordre de 15.000 persones, rulando de un lado para otro de la isla en un estado de euforia excesivo, con lo que ello implica para las cuestiones de seguridad, o sea, cuestiones que acaban desembocando pues en los cuerpos y fuerzas de seguridad y subsidiariamente en el juzgado. A això se li suma que des que va començar l'estiu l'aire condicionat al jutjat de guàrdia està espanyat. Els advocats creuen que el que falta és més inversió en justícia. Tenim procediments judicials que s'eternitzen, tenim plantilles incompletes, tenim la mateixa falta de recursos de sempre. Qui ho pateix? Pues ho pateixen els ciutadans, que veuen que els seus procediments judicials no avancen. El CESIF reclama una pujada del plus d'insularitat i assegura que fins i tot els funcionaris eivissencs se'n van perquè no aguanten amb sous que ronden els 1.300 euros, el mateix que costa llogar una habitació a l'illa.